Encetem un nou Ripollès avui. En aquesta ocasió, des de Camprodon, ens trobem a la sala de plens, Maria, amb una de les seves regidores de l'Ajuntament. I ho fem perquè comencem parlant de la Festa Major. Normalment iniciem els programes parlant d'altres temes completament diferents i deixem el bloc cultural pel final. En aquesta ocasió ho fem diferent. I ho fem perquè hem de parlar d'una de les propostes més esperades i estimades de Camprodon, com és la Festa Major de Sant Patllari. Maria, comencem. Què ens en pots explicar del que ens trobarem aquest any per la Festa Major? Bones, doncs, mira, com cada any és una activitat molt i molt important pels camprodonins i camprodonines, diria que són dels dies més importants de l'any, i si tot va bé, doncs començarem amb el sopar popular el dia 20, el dijous dia 20 de juny, allà a la Mare de la Font, i bueno, serà el primer acte així que farem a la Mare de la Font fins al dia 24. Durarà, aquí veiem, des del dia 15 ja hi haurà algunes de les activitats, tot i que els actes oficials començaran, com deies, el dia 20 al 24. Correcte. Maria, tenim el cartell, o el que seria el tríptic, no?, amb totes les activitats, el dossier que es reparteix per totes les llars de Camprodon, que ja tots els veïns i veïnes el tenen. Un dossier, Maria, amb tota l'explicació de tot el que s'hi farà, però amb una portada especial. I és que el cartell també és especial aquest any. Sí, doncs aquest any ens fa especial il·lusió perquè ha estat dissenyat el programa i el cartell de la festa per al consistori infantil, per l'Ajuntament Juvenil. Ells ens han dissenyat aquest cartell amb molta il·lusió i a nosaltres encara ens en fa més que hi hagin volgut participar. Només obrir-lo, Maria, a les primeres pàgines hi tenim una butlleta que se separa de la resta del programa, que és per l'elecció de la pubilla i l'hereu de Camprodon d'aquest any. Explica'ns-ho, com funcionarà aquesta votació? Doncs, com cada any, a les cases dels camprodonins i camprodonines ha arribat el programa, juntament amb la butlleta de la pubilla i l'hereu, juntament també amb els mercats artesans de tot l'any i també amb el regal que hi hem posat aquest any. Es pot fer servir aquesta butlleta que hem rebut a casa i es pot portar a l'oficina de turisme o bé el dia del sopar, el dia 20, també hi haurà l'urna allà a la Mare de la Font i es pot portar directament allà. Llavors, després del sopar, farem l'elecció de la millor camiseta de les colles de Camprodon i després es farà l'elecció de l'hereu i la pubilla. Això són algunes d'aquestes activitats que porta la programació d'aquest any de Sant Patllari. Maria, si et sembla, fem un repàs ràpid de què més ens hi trobarem. Deies que començarem el dia 20, però tot i així hi haurà activitats per a tothom i per a tots els gustos. Si anem mirant el programa, divendres 21, com deies, tindrem el pregó, un pregó que se celebrarà aquí, tenim entès, des de la sala de plens de l'Ajuntament, i a partir d'aquí moltes altres activitats, algunes de les més especials, de les que ens trobarem aquest any. Doncs mira, ja que hem parlat del dia 20, parlem ara del dia 21, l'endemà farem el pregó de Festa Major, com ja és un acte molt assentat a Camprodon i a la majoria de pobles, i aquest any també ens fa molta il·lusió que són dues dones, són la Paquita de la Vila i la Núria de la Capellera, i l'hem titulat Dones del món rural. Així, aquest sentit, el pregó d'aquest any té un toc feminista. Té un toc feminista, sí, i intentem cada any anar variant i fer un any un home i l'altre any una dona. Aquest any tocaven dones i aquest any seran dues. Maria, veiem activitats de tota mena, els actes més litúrgics, amb les misses, etcètera, audicions de sardanes per a la gent gran, també activitats per als més petits. Què més ens en pots destacar d'aquests dies de Festa Major de Sant Patllari? Bé, doncs aquesta programació intentem que n'hi hagi per tots els públics, i és una programació treballada amb moltes entitats de Camprodon, sobretot amb la comissió de festes. Hi ha activitats que són les de tot l'any, les que tot el poble espera, com per exemple el dinar a la font o les sardanes, també alguna actuació per als més petits, i aquest any destacar-ne dues de noves. Una és una proposta de la comissió de festes, que és el karaoke a la Mare de la Font, i l'altra és el Tira't amb Tirolina, que també és una idea de l'Ajuntament Juvenil. I què passa si fa mal temps? Perquè últimament el temps està molt boig, no sabem si plourà, si no plourà. Què passaria si caigués algun ruixat els dies de Festa Major? Esperem que es comporti una mica el temps i si no tenim plan B. El que passa que ho anirem comunicant a través de les xarxes i del WhatsApp del poble. Doncs Maria, moltíssimes gràcies per aquest repàs. Ens veiem a la Festa Major. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i animar tothom a participar-hi. Seguim amb el regidor de comunicació. Joan, gràcies també per rebre'ns avui aquí a la sala de plens. Si et sembla, parlem justament d'això, de la teva àrea de treball, de comunicació, perquè aquest any, durant aquest inici del mandat que ha començat fa escaig un any i poc,
Heu fet una aposta ferma per la comunicació, és a dir, com l'Ajuntament es comunica envers la seva ciutadania. Explica'ns quins han estat alguns d'aquests trets que us han diferenciat i que us han fet apostar per aquesta comunicació. Bones i benvinguts doncs, aquí a la sala de plens de l'Ajuntament. Sí, ara fa un any, pràcticament, quan vam entrar, me'n recordo que en un dels primers Camprodon avui vam comentar això, que des de l'àrea de comunicació volíem donar un pas endavant per mirar de promocionar tot el que es fa des de l'Ajuntament o des d'entitats col·laboradores, perquè totes aquestes activitats, actes, que és un volum considerable, doncs, pogués arribar a tothom a través de les xarxes socials, a través de la pàgina web, i en aquest cas hem estat treballant durant tot aquest any per això, per intentar que cap de les activitats que organitzàvem ja sigui directament des de l'Ajuntament o col·laborant amb moltes de les entitats o institucions que ens ho demanaven, doncs poguessin arribar a tota la ciutadania. Precisament hem estrenat també en aquest any un canal de TikTok, de cara també als més joves, però evidentment amb molta gent que també el té, per això, per una mica doncs, tot el ventall de les xarxes socials a poder-lo tenir cobert, ja sigui a través d'Instagram, Facebook, l'antic Twitter, i ara amb aquest canal de TikTok, sense oblidar el nostre gran emblema, que és la pàgina web, on pengem totes les notícies, totes les activitats, tot el que es fa des de l'Ajuntament i on hi ha tota la informació relacionada també, evidentment, amb l'equip de govern, amb el consistori, amb els regidors, una mica per donar a conèixer tot el treball que fem. Una de les novetats també que ha captat l'atenció del públic són les entrevistes que es fan, entrevistes que es publiquen tant a la pàgina web com en algunes també les hem vist a xarxes socials amb els regidors i regidores o fins i tot l'alcalde de la vila. Sí, anys enrere havíem fet petits vídeos a través d'indrets de la població, ja sigui fonts, carrers, i des de fa un any vam doncs, considerar important donar, primer de tot, a conèixer la feina que fem des dels mateixos regidors, des de l'equip de govern, i també una altra part que ha tingut molt d'èxit, que és aquestes entrevistes que fem amb les entitats del poble. Nosaltres els hi cedim un espai d'uns 15 minutets perquè ens expliquin totes les activitats que fan, que organitzen, com la gent que vol entrar en una d'aquestes entitats ho pugui fer-ho, i una mica doncs, és això, aquesta finestra oberta que volem des de l'Ajuntament i que els hem ofert a les entitats i que de fet està tenint molt d'èxit perquè moltes de les visualitzacions que tenim a través del canal de YouTube que té enllaç amb aquesta pàgina web nostra, doncs la major part són aquestes entrevistes amb les entitats que a més han pogut fer difusió àmpliament de les seves activitats. I quin és el feedback que en rebeu per part de la ciutadania? És a dir, hi ha una bona relació pel que fa a la comunicació de l'Ajuntament en com arriba als veïns i veïnes? Sí, de fet, a més, nosaltres també tenim una sèrie de canals de WhatsApp on pengem directament molta de la informació de servei, que és una mica la que també valora més el ciutadà, allò de tenir de primera mà si hi ha talls en el subministrament elèctric, si hi ha talls en qualsevol carrer del poble. Aquesta és la informació més directa que des de l'Ajuntament fem arribar a través d'aquests canals de WhatsApp, que és la que més valora. Després, també valoren molt que els hi puguem donar tota la informació de totes les activitats que durant la setmana, i sobretot els caps de setmana, doncs, organitzem o hi col·laborem des de l'Ajuntament, i evidentment després totes les fotografies o vídeos que pengem sobre aquelles activitats, que a més són molt ben valorades perquè a tothom li agrada doncs, veure una mica com ha anat l'activitat, com ha anat aquell acte. La veritat és que la resposta és molt bona. A vegades, si donem massa informació, també demanem perdó des d'aquí, perquè a vegades pot col·lapsar molta informació, sobretot quan t'arriba el mòbil, WhatsApps, o això, notificacions d'activitats que fem, a vegades hi ha gent que potser doncs, no hi estan tan avessats a rebre tanta informació, però el que volem és això, que sobretot la ciutadania, pugui tenir de primera mà tota aquesta informació. N'hem parlat anteriorment amb la regidora Maria Casadesús de la participació del consistori juvenil en moltes de les propostes que es fan al poble, com ara és la redacció d'aquest dossier, és a dir, ells han participat amb el cartell, amb alguna de les activitats, com dèiem, que era la tirolina. Si et sembla, fem-ne un balanç d'aquest mandat del consistori juvenil, perquè
comença i acaba quan també ho fa el curs escolar, per tant està a les acaballes. De fet, ara fa pocs dies es va celebrar l'últim plenari, precisament en aquesta sala d'actes, de l'any, el curs, podríem dir, perquè és un curs escolar el que dura aquest mandat del consistori juvenil, i la veritat és que ells mateixos, els components del consistori, ens van adreçar que havien quedat molt satisfets de veure com es treballava a través d'un ajuntament, a través d'un consistori, i com podien ells presentar propostes, valorar-les, i a més, amb els diners, amb la partida pressupostària que ells tenien, doncs poder adreçar-los a algunes de les activitats que ells volien. I precisament, com hem comentat anteriorment, una de les, tirolines que es podrà gaudir durant la Festa Major de Camprodon ha estat una de les activitats que el consistori juvenil van voler plasmar amb el pressupost que ells tenien. I com a equip de govern, us enorgulleix tenir una petita ciutadania, uns petits i petites que estan tan involucrats en el que és la presa de decisions del que comporti a la vila? Sí, a més, nosaltres creiem que és molt important que ja des de jove el nen, el noi, la noia, pugui veure la importància que tenen els ajuntaments, la importància que tenen les corporacions municipals, perquè ells mateixos es donen compte de la importància que és saber gestionar un pressupost, saber com organitzar activitats, i crec que és molt important, i que si més no, doncs els joves és de destacar que primer de tot que es vulguin involucrar, perquè hi ha alguns que són més reticents, però la majoria que passen per aquí al final queden molt satisfets, molt contents, i esperem veure alguns d'ells com a futurs alcaldes o com a futurs regidors, perquè de fet, aquesta és la intenció de fer aquest consistori juvenil. Acaba el curs escolar, com també acaba el mandat del consistori juvenil, però perquè comencen altres coses com casals d'estiu o com l'obertura de la piscina municipal. Aquest 25 de juny està previst que ja obri les seves portes. Sí, un cop just acabada la Festa Major, recordem, la Festa Major s'allarga fins al 24, fins al dia de Sant Joan, doncs l'endemà tots els vilatans, tots els camprodonins, camprodonines, la gent que està aquí a Camprodon, podrà ja gaudir de la temporada d'estiu de la piscina municipal, que esperem, tot i que la pluja sempre ha estat benvinguda en aquests últims mesos, però esperem que ens faci una mica de parèntesi per poder gaudir d'aquesta temporada d'estiu a la piscina municipal. Nosaltres hem estat treballant en aquests últims mesos perquè tot estigui a punt. De fet, ja en aquestes últimes setmanes vam posar a disposició de la ciutadania a través de la pàgina web i també de l'oficina de turisme dels abonaments avançats. Tothom que volia ja es podia treure l'abonament, a més, amb una bonificació, per tant, a un cost inferior al que costarà a partir de l'obertura de la piscina. Fins al dia 10 es podien treure aquests abonaments avançats, una iniciativa que ja va tenir força èxit l'any passat, que aquest any ha tornat a tenir molta demanda, perquè hi ha gent que doncs, aprofita aquests dies per tenir aquesta bonificació, i ho podíem fer-ho, com et deia, a través de la pàgina web, però també presencialment a través de l'oficina de turisme. I ara esperem doncs, tenir un bon estiu i que ens acompanyin també totes les activitats que, com cada any, organitzarem a dins de la piscina municipal. Hem estat pendents durant els últims mesos de diverses actuacions, òbviament, com sempre, en benefici del municipi. En aquest cas, podem parlar de Can Roig, perquè Can Roig és aquest edifici emblemàtic de Camprodon que es va rehabilitar, s'hi han fet unes actuacions, i tot perquè té un sentit. Can Roig ha d'esdevenir un edifici amb uns usos concrets. Però com està tot plegat? Quan podrà ser una realitat? Doncs esperem que ben aviat, de moment, des de l'any passat ja podem gaudir d'aquest edifici, de tota la restauració que ha comportat. Estem treballant per, evidentment, poder-lo equipar doncs, en tot el seu interior. És una de les feines que ara doncs, hi estem treballant, que de fet ja hi estem treballant des de fa un any, quan vam donar per inaugurat l'edifici, i bàsicament el que sí que podem comptar és ja d'una aportació molt important de pràcticament uns 191.000 euros que arribaran de fons europeus del POCTEFA, amb un acte que es va presentar ara fa uns dies a la sala de Cal Marquès, on es va, a través de l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial, que engloben uns 44 municipis del Ripollès, de la Garrotxa, del Vallespí i de l'Alt Empordà, i en concret dels ajuntaments o dels municipis
que hem rebut finançament a la nostra comarca, hem estat un dels beneficiats amb aquests prop de 190.000 euros, que ens permetrà això, acabar de concretar aquest projecte interior i tot el mobiliari que comporti l'adequació de Can Roig per convertir-lo en un equipament emblemàtic. Pràcticament amb aquests 190.000 euros tindríem un 60-65% de finançament del que és el projecte definitiu d'aquest interior i, com dèiem, ens permetrà d'una manera important acabar de condicionar tot aquest edifici que volem que sigui un dels emblemes de la població de Camprodon en el futur més immediat. Hi havia diversos projectes també per aquest interior de Can Roig, com podia ser ubicar-hi una de les oficines de FGC, de Ferrocarrils, en aquest cas que donaria resposta a les demandes que hi pogués haver des de Vallter, o també una part del que podria ser el CAP, no? El Centre de Salut d'Atenció Primària d'aquí de Camprodon. Tot això en quin punt es troba? Ara està en aquell punt, evidentment, tot estava supeditat també amb els resultats de les eleccions, tot i que el tema l'equipament i els finançaments estaven molt concretats, però sí que hem de dir que estem també a l'espera de que entri el nou govern de la Generalitat i que s'acabi de concretar tots aquests temes que estan pendents, però creiem que no hi ha d'haver cap mena de problema perquè al final totes aquestes coses que ja estaven avançades es puguin completar. També estem parlant de poder encabir una part en un centre cultural important i amb tot això estem treballant. Ja sé que a vegades costa que la gent, ostres, ja fa un any que l'equipament està en marxa, com ho teniu, l'interior. Estem treballant perquè, evidentment, el que volem és que l'edifici faci goig, el goig que ja fa des de fora, que es pugui veure des de dins. Un altre dels projectes pels quals s'aposta fermament com a equip de govern és amb la millora de la seguretat, en aquest cas del trànsit, la mobilitat viària. S'han fet diverses actuacions per millorar aquesta seguretat. Ara mateix hem vist unes obres recentment per instal·lar unes bandes reductores de velocitat en punts on s'havia detectat que hi havia una problemàtica al respecte. Sí, la millora del trànsit, sobretot urbà, és una de les preocupacions de l'equip de govern. Ja ho era en l'anterior mandat municipal d'aquests últims 4 anys i hem volgut continuar també des del mateix equip de govern amb aquest pla de millora de la circulació interna de Camprodon i també dels nuclis que conformen el terme municipal com Font-rubí. Ho has comentat molt bé, una de les últimes actuacions que ja són visuals són aquests reductors de velocitat que hem col·locat 14 a Font-rubí, 7 aquí a Camprodon, en els punts que havíem detectat que hi havia un excés de velocitat i hi havia també un risc d'accident força elevat. Per exemple, en els dos que hem col·locat abans d'arribar al centre escolar del doctor Robert, perquè havíem vist que el risc que hi pogués haver algun accident era important i, per tant, alguns d'aquests reductors de velocitat els hem col·locat seguint aquest estudi, de veure on potser, en col·laboració, evidentment, amb la policia local, havíem vist els llocs on potser es corria massa o hi havia aquell risc d'accident i, per tant, vam creure convenient ficar aquests reductors de velocitat i també acompanyar-los d'altres campanyes que també ja havíem impulsat, com era la col·locació de diverses pilones noves en aquells indrets que havíem vist que les anteriors no funcionaven bé i també d'una senyalització vertical, tot plegat dins d'aquest pla de viabilitat del trànsit que, evidentment, amb el Servei Català de Trànsit, que ens ha aportat més de 140.000 euros, hem pogut fer possible l'Ajuntament i hem posat al voltant de 36.000 euros per acabar de completar tota aquesta campanya que esperem sigui beneficiosa per al trànsit rodat però evidentment també per la gent que hi circula a peu per Camprodon. Acabem amb habitatge perquè també és un dels pals de paller últimament de tots els governs municipals de la comarca, com també ho és d'aquí Camprodon. S'han inaugurat o s'estan a punt d'inaugurar uns habitatges concrets al centre de la vila, habitatges de protecció oficial. Hi havia tot un procés de presentació de sol·licituds, aquest procés ja ha acabat, per tant, entenem que pròximament s'entregaran aquestes claus perquè nous inquilins i inquilines puguin venir a viure aquí a Camprodon. Sí, estem parlant d'uns habitatges
que estan situats pràcticament al costat d'aquí on estem nosaltres, al costat d'aquí l'Ajuntament, en aquest edifici davant nostre, situat aquí en la plaça de la Vila. Eren uns habitatges que doncs es van posar a disposició, sobretot una part de joves i d'una altra de gent amb unes certes necessitats. La veritat és que estem molt contents de la resposta que hi ha hagut, es va fer el sorteig, ja estan avisades totes les persones que els han otorgat doncs, aquestes claus, aquests habitatges, també aquelles persones que passaran a ocupar una llista en espera de que si hi hagi algun canvi o la persona que havia d'entrar en aquests habitatges no ho pugui fer-ho o per X motius doncs, no vulgui al final fer-ho. Hi ha també una sèrie de persones que ocupen una llista d'espera i el que volem ara és, després de que tota aquesta sèrie de persones ja estiguin notificades i ja se'ls hagin informat que han estat doncs, adjudicatàries d'aquestes claus, fer un acte doncs, institucional aquí mateix, aquí a la sala d'actes de l'Ajuntament, on els hi farem entrega de les claus, farem un acte institucional, anirem a veure evidentment els pisos i esperem que siguin de l'agrat de tots els nous inquilins, que esperem doncs, que hi puguin estar el temps que en aquest cas està estipulat per poder doncs, millorar la seva situació o en el cas dels joves, doncs, quan es vulguin emancipar encara més, doncs, buscar uns altres habitatges. És un pas important per Camprodon poder oferir aquest tipus d'habitatges de protecció oficial. Era una necessitat que de diversos grups o diversos col·lectius ens havien fet arribar i hi havia la possibilitat amb aquests habitatges i per tant creiem doncs, que al final doncs, hem pogut donar resposta doncs, a aquesta necessitat que t'arribaven des de diversos col·lectius, com ja siguin de joves o de persones que no es podien permetre altres rendes, i esperem doncs, que siguin tot un èxit aquests habitatges que, com dèiem, hem posat a disposició dels ciutadans en l'edifici que tenim aquí al costat. I es treballen altres línies? S'estan explorant altres opcions? Entenem que, com dèiem, aquest és un pas endavant, però la necessitat hi deu continuar sent. Hi ha altres col·lectius que també necessitaran o estan demandant habitatge? De fet, el tema de l'habitatge era un tema que ja, del que ja estàvem treballant ara fa 4 anys, amb l'anterior equip de govern. Ara, amb l'actual, també era un punt que el teníem important. El que sí que estem fent ara és identificar les mancances que hi puguin haver-hi a través de diversos estudis i a veure quines són les possibilitats o les necessitats que des de l'Ajuntament nosaltres podem cobrir. Estem treballant i sobretot en veure les necessitats més puntuals, perquè a vegades sí que hi ha aquella veu de dir ostres, que no hi ha habitatge, però després quan tu poses a disposició de segons quin col·lectiu tampoc no hi ha tanta necessitat com semblava. Per tant, primer de tot estem això treballant en veure quines són les necessitats més puntuals i més importants que hi ha al municipi de Camprodon en matèria d'habitatge. Senyor Sàrria, gràcies també per tot aquest repàs. Tot un plaer i fins una altra. Fins una altra.